Hola, em dic Eva Voladera, soc biotecnòloga i treballo a la planta de Huerfenoyem, a Lliçà d'Amunt. Formo part de l'equip de qualitat, específicament dins l'equip de Quality Engineering, un equip que està format per 6 persones. La nostra feina és assegurar que els productes que es fabriquen a la planta compleixen la normativa de qualitat i que la segueixen complint fins a la caducitat del producte. Els productes que fabriquem a la planta són productes que estan destinats a centres hospitalaris i serveixen per la detecció de diverses malalties. Per tant, assegurar la bona qualitat d'aquests productes és molt important pel seu correcte funcionament. Des de petita he tingut d'interès per la ciència i per fer diversos experiments, les assignatures de biologia i matemàtiques i eren aquelles assignatures que em cridaven més l'atenció. Tot i que vull dir que tampoc tenia molt clar en aquell moment què volia estudiar en un futur. La biotecnologia és una carrera que engloba moltes branques diferents de la ciència. Quan estudies biotecnologia, estudies matemàtiques, biologia, química, enginyeria. Per tant, tu tens una visió molt global d'aquestes diferents branques de la ciència. I no va ser fins al llarg de la carrera que em vaig anar orientant cap al sector farmacèutic, que és el sector en què em trobo ara. Per tant, el mix perfecte de la part experimental, la ciència, la qualitat del producte i l'ajuda a les persones, que en aquest cas serien els pacients. Per vosaltres, futures científiques, us diria que la ciència necessita ments creatives, innovadores, inquietes. Ens trobem en un món en canvis constants. Per tant, les noves generacions sou el futur. Us diria que estudieu realment el que a vosaltres us fa feliç i n'estic segura que ho aconseguireu.